Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta o aquesta, com això o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! El que molts havíeu demanat, per fi ho tindreu. Escenografia. Primer capítol, per deixar de ser un putíssim cutre amb les vostres taules de MDF, de tapete, del que sigui. Turons. Què fa falta? Poliestirè, corchopan, XPS foam, poliestirè extruït sobretot. Hi ha de molts tamanys. Bueno, sempre són planxes de 120 x 60, 125 x 60, que acaben polsades, que és com 2 inches, 4 inches, 6 inches... Bueno, total. Segurament sigui més fàcil, hi ha també molts colors, ja faré un vídeo de materials, però el millor per fer això, el blau o el rosa. Llavors, el meu preferit és el rosa, Són planxes molt grans, per treballar farà falta una talladora de pòrex. Si no ho teniu, un cúter ben esmolat, les ganivetes noves valen 2 euros als xinos. I llavors això, per començar agafeu una planxa com aquesta, feu ras, la partiu i tindrem això. Bueno, llavors, el primer que s'ha de fer sempre és marcar. Aquesta planxa farà uns 30 centímetres per 60. Llavors, jo d'aquí veig que podrien sortir 2 grossos o un de petit i 2 una mica menys grossos. Sempre quan marqueu, col·loqueu miniatures per saber si entraran prou unitats o no. Que fem els turons perquè la gent pugui disparar amb 2 putes files d'arcabussers o perquè fiqui 4 llançavires. Llavors això, veieu aquí? Doncs aquí podran entrar 10 arquers orcs o 15 arquers orcs, unitat que mai ningú ha jugat, perquè crec que és la puta pitjor del joc. Però, bueno, i aquí n'entraran uns quants més. Llavors aquí, mira, encara podeu ficar 2 canons i així si aquest us el peten, aquest no marxarà fugint de pànic perquè està a més de 15 centímetres. Llavors, faré la primera amb cúter, perquè veieu com es faria. I llavors la resta, doncs, bueno, ho farem amb la talladora de pòrex. Doncs aneu ficant així el cúter com bonament podeu. I al final arribarà un punt, que gruixut, no ha arribat encara al punt. I de fet, veieu això, ja està una mica a les últimes. Però bueno, arribarà un punt, que encara no és. Ja arribem, Ara sí, ara una... Veieu? Ha sortit. Si hagués estat més esmolat, hagués acabat abans. Llavors, ara això, haurem d'anar treballant aquí per fer... Ui, veieu això? A vegades tenen aquestes vores. Això també fora, no voleu per res. Però bueno, ja ho faré. Llavors ara aquí, amb això d'aquí haurem d'anar treballant, fent talls, així, com si us devés diners. Ah, turó! Amb 10 euros de ratafia. Llavors quan ho traieu, us quedarà com mitja textura de pedra. Veieu com queda? Mica en mica ja va semblant. Doncs això, aneu tallant. Llavors, per acabar com de donar textura, sabeu què és això? És una greda, robada directament del volcà del Cruscat, aquí a la Garrotxa. És totalment il·legal, però bueno, no sé. I apreteu així, per acabar com de donar textura. Això és una mica lo basto, Llavors veureu com refinat. Però així es fa una mica la textura de roca. Ara anirem amb la Proxxon, que m'estic pelant de fred, perquè aquí s'està bé, però fins fa 2 segons aquí havia nevat, però bueno, tu,
ens en tornem. Anirem amb això, amb la Proxon. Bones, us parla l'Albert del futur. Com veieu al vídeo, al principi dic que agafaré poliestirè de 6 centímetres. Vaig agafar això i el vaig acabar tallant perquè fos de 4. Llavors, us dono un consell, continueu mirant el vídeo perquè es veu com davant d'un fallo, quan fas escenografia, pots improvisar i rescatar-ho que quedi superxulo, però no compreu el Porexpan de 6, compreu una de 4 si voleu fer els turons, vale? Doncs res, continueu mirant el vídeo. Això és la Proxon, que és la talladora de pòrex més famosa del mercat. Crec que val uns 120 euros. La podeu comprar al Leroy Merlin mateix. I jo faig servir accessoris de Shiftinglands, que són molt ben parits. I res, és un fil que escalfa. Us la podeu fer vosaltres mateixos, però si sou un club, jo crec que paga la pena no ser un ratilles i fer una mica d'inversió i comprar-la, perquè al final la fareu servir i molt. Llavors traurem això i ja que tenim dos cantons perfectament plans, que són els que venen de fàbrica, doncs anirem per fer una miqueta. Això és la guia, Anirem per fer aquests turons aquí. Per començar ho tallarem en dos, vale? Poc a poc. Si s'escalfa el fil jo bufo, però no sé si és gaire bo, però bueno, tu. Vale, ja ho tindríem. Llavors ara sí que trec la guia i ara ve una mica el freestyle, vale? Aquesta també la gràcia. Perquè ara, com hem marcat aquí, ho resseguirem amb la màquina. La màquina aquesta, com es va escalfant i tal, acaba fent com una sanefeta bastant xula que ajuda a fer com textura de pedra. Intenteu anar fent ones perquè aquestes ones us ajudaran bastant a això, a fer com la textura de pedra i que llavors amb el cúter quedi una mica més realista. No són els turons més realistes del món, ja us ho dic, però al final, mira, són turons que farem servir per jugar a Warhammer, que tampoc és el joc més realista del món, i al final han de servir pel que han de servir, que és per les regles que tenen tan bones a disparar dues files, o sigui, disparar a dues files. Veieu? Queda així. Apaguem la màquina i queda així. Llavors que d'aquesta manera amb això, quan fiquem el cúter, queda molt més realista. Vale? Bueno, passa una cosa. M'he adonat que he agafat el de 4, que és el de 6 centímetres, 6 o 8, que és el que vaig fer servir per fer la muralla de Mindenheim. Això fa 6 centímetres gairebé. Què passa? Que, com podeu veure, és una mica exagerat. Llavors el que farem és treure'n dos d'aquí. Llavors és com, fiquem la guia per 2 centímetres. Quan compreu la màquina veiem unes guies metàl·liques que mai he provat, però en principi va bé per tot. Llavors és com agafem. No, s'ha trencat el fil. Això hi tonto. Bueno, el canviem i tornem. Aquí estem, tutorial per canviar el fil de la Proxon. El fil surt per aquí. Li cardes unes quantes voltes. L'única limitació que té aquesta màquina és l'alçada, que juraré que són uns 14 centímetres, que és com 15 ja no entra, 14 sí. Llavors s'ha de vigilar amb això i a vegades és com has de treballar amb altres escales i buscar-te una mica la vida, tachant dos parts perfectes. Vale, doncs veieu ara el gruix, molt millor. Doncs ara amb això començarem a treballar. Recomano sempre deixar aquesta part, que és com la part brillant, a baix, o pelar-la. Pelar-la o llimes
o li cardes un tall d'1 mil·límetre amb això, vale? Perquè no s'enganxa bé la cola, ni la textura, ni res. Doncs bueno, ara amb això seguirem treballant. Bueno, ara ve la part més avorrida, que és anar fent talls, com en ziga-zaga. Bastant aleatoris, perquè al final és com una paret de pedra natural, ja és el que seria. I de tant en quant els traurem. Falta la música de psicosis, Veieu, ja van sortint. Jo algun cop he fet servir pinces. També que siguin profunds, perquè si no no acaba de sortir bé. Veus? Ara! Ole, ole! Ja va sortint tot. No tingueu por a trencar el pòrex, perquè no fes pòrex pan. I és barato. Bueno, ja veieu com va quedant, no? Podeu rematar alguna cantonada perquè sigui menys bèstia la pujada, però jo realment us recomano que és com feu-les així perquè ha de ser més pràctic que no realista, vale? Perquè al final estem jugant a un wargame i és com una simulació, no ha de ser 1000% realista. Si fos un napoleònic al final és com t'has de fer una taula amb els camins, tot perquè tot importa. Però aquí hem de ser més pràctics que no qualsevol altra cosa. I al final aquestes queden molt bé. Són bastant les que tenen els escribes del seu club, que els hi vaig pispar bastant la idea, que alhora és el clàssic turó Warhammer Fantasy. I mira, això al final, una planxa d'aquestes crec que val 12 euros, 8 euros, depèn del gruix, i dona per fer molts turons. Bueno, veieu com queda? Llavors, si no teniu una pedra màgica de greda volcànica protegida, paper d'alumini, vale? Aneu apretant. I s'acaba com de donar la textura al que és la pedra. Veieu com queda? Doncs ara amb tot el turó. Doncs bueno, ja ho tenim. Fantàstica, llavors ara aquí aplicarem cola blanca i sorra. Bueno, ara començarem per texturitzar. Cola blanca de l'Abacus, enganxa millor. Llavors faig servir sorra fina i aquí tinc com pedretes. Vale, us explico. La sorra fina, si m'entero que algú compra sorra fina del workshop, el mato. Jo vaig comprar un sac d'obra, o sigui, la pots agafar a la platja o a un parc de Barcelona o qualsevol parc, però poder s'hi han pixat 3 pitbulls i 4 nens i 2 yonquis. Llavors, jo crec que el millor és sorra d'obra, agafes diversos sedassos i l'acabes tamissant i així tens per fer de tot. Perquè al final amb... No vol baixar, és que fa molt fred avui, Doncs això. Al final, com val 1 euro i venen 20 quilos de sorra, pots fer 2 encimentades, 40 taules i tens per les minis per tota la vida. I a part, com tens diversos gruixos, pots fer des de sorra fina per les peanes, sempre la cola l'apliquem amb aigua, Tens des d'això per fer sorra fina per les peanes, una mica de grava per fer coses de grava, o sigui amb sorra més gruixuda. També tenim després, per si volguéssim, pedres, que jo la grava mai la faig servir gairebé mai, a no ser que siguin coses molt concretes com per fer fonaments d'edificis i similar, perquè no m'acaba d'agradar el tamany, però en canvi pedres sí. Sempre les col·loco a les vores que no facin nosa a les miniatures quan es col·loquen, sobretot si és per fantasy o jocs que requereixin safates. D'acord? Llavors això, cola blanca per aquí. Llavors, el primer que s'ha de fer són les pedretes. D'acord? Jo em col·loco, jo què sé, aquí, per aquí alguna i per aquí. Ok?
i llavors vindrem amb la sorra. Tampoc en col·loco gaires més, bueno, és com, les col·loco més com per trencar el color del que és el turó, perquè per exemple aquest serà per una taula que estic fent del Beyond, Deserts del Caos, una cosa rara, que és una taula que vaig fer negra que la vull reaprofitar per Fantasy. Fiquem una miqueta de gespa i amb 4 elements del caos, com el crani, pedres, no sé què i tal. Bueno, ja està fet, ara ho deixem allà que s'aixugui. Però amb les pedres el que fas al pintar trenques una mica la monotonia de si és neu, si la neu, o si és gespa la gespa. I dona un toc, crec que guai. Doncs res, ho fiquem a eixugar i seguim. Bueno, doncs, hora de pintar. Veieu? Ha quedat perfecte. Tremendo. No li he fet base. Li sol fer base a gairebé totes les maquetes. Veieu, per exemple, aquest turó d'aquí és MDF. Perquè pots com jugar una mica més amb això. El que passa és que els turons no sol fer falta, perquè ja solen ser plans i al final el que busques és que sigui pla. Llavors, podeu fer una capa protectora primer a tot, de cola blanca una mica diluïda, perquè aguanti més. Que si el vostre club es juga moltíssim i la gent no té cura de res i tal, us ho recomano, si el vostre club està fet per elves i no per snotlings, no fa falta. Nosaltres, els turons que tenim, no ho he fet, però, bueno... Llavors, jo els pinto, normalment, amb això d'aquí, que és spray Montana, en tinc en gros, que és color negre. Què passa? L'spray normal, com té acetona, fon el pòrix. Però aquest d'aquí no, perquè està fet amb aigua, d'acord? Llavors, bueno, doncs això, que l'altra cosa és cola blanca i pintura negra. Ho podeu barrejar a part, però jo molts cops, per estalviar temps i no haver de netejar, agafes aquí... pintura negra. Podeu fer servir del xino, jo faig servir gairebé tot, Amsterdam, acrílic. Són pintures de molta qualitat i que van superbé per pintar escena i aquestes coses. Llavors, amb una mica d'aigua, ho barregeu i farem la capa base a tot. D'acord? I bueno, aneu amb cura, que entreu a tots els foradets. Veieu que no us passi això fa molta ràbia, Però bueno, si no, dilueu una mica més i a males podeu fer servir sabor rentaplats, que a part de per fer relliscar els policies, també va bé per fer que tinguin menys tensió superficial i que s'escoli més pels forats. Doncs bueno, quan ho tinguem, us ensenyo com queda. Bueno, això jo m'ho passes a càmera ràpida, Doncs bueno, això ja ho tindríem, ara hem d'esperar i aprofito per ensenyar-vos que amb aquesta tècnica es poden fer altres coses, la tècnica per tallar roca. Ara, per exemple, estic fent un fons, m'ha caigut, veieu això d'aquí? Que va al revés, veieu? I fins i tot perquè d'aquesta manera tindrem un fondo superxulo per les partides de cantonera o fins i tot per fer les fotos i no sé, aquí pots ficar un goblin o coses d'aquestes i mira, perquè veieu el que es pot fer amb un cúter por expand i paper de plata al final. Doncs res, quan estigui això sec seguim pintant. Doncs bueno, ja tenim el turó acabat, llavors el que farem ara és pintar-ho. Aquest serà una mica raro, ja faré un tutorial de com pinto jo la pedra, perquè aquest va amb una taula estil Regnes del Caos de 6ª edició, però faig servir aquest gris, que és com el gris còdex antic, i aquest gris de Vallejo, que és com el gris pedra antic. Llavors, amb un pinzell d'aquests cutres de l'Abacus, farem pinzell sec a tot arreu. Suposo que ja sabeu com és el pinzell sec, però bàsicament és... agafes, xuques bé el pinzell, que caigui tot ben emmerdat. Pots treure una mica l'excés, però jo ja he arribat a un punt que controlo bastant bé com queda tot i farem molt lleuger. Amunt i avall,
sense forçar gaire, perquè si forceu molt pringareu molt de pintura al turó i tampoc és la idea. Bueno, va quedant així. Veieu? La millor puta tècnica, pinzell sec. Per esfeno no hi ha res millor. Tachan! I ara fotrem l'altre, gairebé que sense ni netejar el pinzell. També molts cops va bé fer com cercles, perquè així queda una mica més dispers, però bueno, tu. Fotrem l'altre. Aquest, òbviament, amb menys, perquè és com la capa superficial, però bueno. Doncs ja tenim el nostre turó pintat. Normalment ho pinto de color marró. La pedra sí que ho faig així gris, llavors encara faig un pinzell sec de color os, però, com ja us he dit, aquest turó és per la taula del caos. Vale, ara ficarem una miqueta de gespa i ho tindrem. Bueno, ara sí per acabar. Gespa artificial. Tinc això que és de Green Stuff Wool. Jo no mai faig servir això. Però què passa? Aquesta taula la vull fer que s'assembli una mica a les taules Oldhammer. Llavors, és el meu destí. Aplicador de gespa de Green Stuff Wool. Si no en teniu, feu servir un colador. Hi ha gent que se'ls fa casolans amb un enrampador de mosques i un colador i unes piles. Jo me'l vaig comprar. Per què? Perquè feia molt esceno i m'agrada que quedi bé. Llavors vosaltres, el mateix. Si sou un club, feu inversió. No queda igual. Queda molt millor d'aquesta manera. Llavors, la gespa farem així com una mica com 4 pedaços per tot arreu. Si us plau, hi ha molta gent que ho fa que sembla un dàlmata, al taulell. No ho feu així. Millor menys que més, vale? I sobretot ens concentrarem en puestos, com per exemple aquí, o per aquí, que s'ha aixecat una mica la terra al fer la cola blanca amb aigua, amb la pintura, perquè al final la cola blanca s'activa amb aigua. I s'ha activat i, bueno, amb la gespa es pot solucionar. Doncs fiquem una mica de cola blanca amb aigua, o sense. Amb un pinzell, l'escampem ben escampada. Al final ho has de fer d'una manera que encaixa amb la taula i amb les teves miniatures. Aquesta taula al final, com ja he dit, és per aprofitar una altra taula, llavors no ho he triat jo. Ha sigut el destí que vol que em faci la taula així, i així ho farem. I almenys tindrem una taula Oldhammer dels Regnes del Caos. Vale, més o menys així. Al final parlo molt i m'ha quedat mig dàlmata, però bueno. Llavors, obrim l'aplicador, fiquem una mica de gespa, la desfem una miqueta abans, perquè ve així com... Això t'ho podries fumar, I és que també aquesta és gran reserva collita del 2017, que era quan jo feia servir aquesta vaina. Llavors, important tapar-ho. Tenim aquest catxarro d'aquí, que això es col·loca aquí sobre això. Enxufem. Engeguem. I que vagi caient. Ben recte. Quan ens quedem sense, sobretot apagar-ho perquè si no ens enramparem. Obrim. I en posem més. Que això al final tampoc és tan car, i més aquesta marca, que també Green Stuff Wool, al final és pur dropshipping, ho compren a Xina, li canvien el nom i t'ho venen molt més car. Però bueno, acabarem de fer això, ho tornem a engegar.
I si ho apropeu, fins i tot s'aixequen i els atreus. És increïble. Electricitat estàtica. Doncs bueno, l'aturem, traiem això. Ara recuperarem una mica com queda, però bueno, quedaria tal que així, que és bastant el fil d'aquesta taula, vale? Doncs res, ara us deixo amb aquest turó i ara us ensenyo la resta de turons que hem fet amb neu i amb altres tècniques. Abans de que m'oblidi, veieu, amb aquest aplicador es poden fer coses tan xules com això. Això és gespa electroestàtica de 6 mil·límetres, que és supergrossa i fa falta un bon enrampador perquè s'aixequi. Però clar, queden coses bastant bacanetes, llavors jo us ho recomano. El pots pentinar fins i tot, és com tocar un hàmster. Bueno, doncs aquí tenim el resultat final, vale? El turó que hem fet nosaltres és aquest d'aquí, vale? I llavors, clar, aquest l'he fet perquè encaixi amb aquesta taula que tinc per aquí, veieu? Que és una miqueta estil taula dels deserts del caos, veieu? Així, tot bacano antic. El que m'hi ha donat de que això realment era negre i van tirar floc per sobre i llavors ho van aspirar. Però bueno, llavors que nosaltres tenim aquest d'aquí i llavors, si ho fas com per exemple tauler de gespa, que ja us ensenyaré, queda així, vale? En pedra més realista i el que fem servir per decorar i les pedretes que vaig dir per donar el toc de color. I si no, per exemple, podeu fer un turó nevat amb neu. I bueno, doncs ja, després d'aquest vídeo, no teniu excusa per fer els vostres turons. Així que res, ja em direu què tal.